quan s'escriu per tot junt o per tot separat? Perquè les dues formes existeixen, però no volen dir el mateix. Comencem amb per tot junt. Per tot és un adverbi i vol dir per totes bandes, per tots els llocs. També és sinònim de per tot arreu. Això t'ho explicaré en detall al final del vídeo. Podem dir que per tot junt és el contrari de l'adverbi en lloc, que significa en cap lloc, sí? Et poso un exemple. Des que vull anar de vacances, que veig autocaravanes per tot. És a dir, veig autocaravanes en tots els llocs. Molt bé, vegem ara per tot, separat. Aquí tenim dos elements, la preposició per i després el mot tot, que pot fer de determinant o de pronom. Et mostro un exemple a la pantalla. No ho faria ni per tots els diners del món, o ni per tot l'or del món, si vols un exemple en singular. Veus que aquí no vol dir per tots els llocs, sinó que tenim la preposició per i el seu complement, per diners, per tots els diners. Un altre exemple. Caminen descalços per tot el jardí, pel jardí, per tot el jardí, sí? I per acabar, una nota important. En l'expressió per tot arreu, que vol dir per totes bandes, el mot per tot es pot escriure junt en una sola paraula o separat en dues paraules. Les dues opcions són correctes en català. Així escriurem m'han picat els mosquits per tot arreu, junt, o per tot arreu, separat. Ens posem a prova, fem un exercici exprés. Diguem quina de les dues frases és correcta. Ha deixat la roba escampada per tot, separat, o ha deixat la roba escampada per tot, junt. Ja ho tens? La resposta és la B. S'escriu junt perquè vol dir per tot arreu, per totes bandes, sí? Espero que l'hagis encertat i que el vídeo t'hagi sigut útil. I no t'oblides de subscriure't al canal per mirar més píndoles com esta. Fins al pròxim vídeo!